Aquesta és la Molly Monstre. Va, Molly, Cuca, anem a dir-li bona nit a la mare. La filla estimada. Ja gairebé he acabat el regal per qui ja et pots imaginar. Que ben aviat... És l'hora d'anar a l'illa de l'ou. El viatge és llarg i l'ou no pot esperar. demostrarà a la seva família Ets massa petita per poder-hi venir a l'illa de l'ou. Seran un parell de dies. que ja és una nena monstre gran. S'han descuidat el gorret. Hem d'anar a trobar la mama i el papa i donar-los el gorret. Acompanyeu la Molly Monstre i el seu amic Edison Mama, papa, atureu-vos! Pareu! en un viatge ple d'aventures i diversió. Amb tu puc fer qualsevol cosa. La Molly Monstre. Ben aviat. Descobreix www.patmagic.cat